Hola, avui us porto diferents llibres que són uns clàssics en alemany. Això significa que els heu de conèixer, que si us interessa la llengua alemanya i la cultura alemanyes, doncs són llibres que heu de saber que existeixen, d'acord? Comencem per un clàssic que es diu Vater und Sohn, pare i fill. És un llibre que no té lletra, o sigui, no hi trobareu diàlegs, és tot sense diàlegs, i si us hi fixeu, sempre és com una historieta, no? Comença per l'1, 2, 3, 4, 5, 6, aquests 6 imatges, i amb aquestes 6 imatges l'autor sempre fa alguna broma. Per tant, és com un conte, com un còmic en què l'autor simplement amb 6 imatges sense text us explica una història i a més us fa posar un somriure a la boca. Com veieu, la meva edició doncs, és una mica antiga, però és un clàssic. D'acord? L'heu de conèixer, l'heu de saber, i si no el coneixeu us recomano molt que el compreu perquè la veritat és que és graciós. A més, va molt bé per treballar el tema de la descripció durant les classes, perquè si tu els hi poses les 6 imatges, llavors els alumnes han de descriure el que passa en aquesta historieta o escriure el que significa tota la història, i és un exercici molt divertit. Uns altres llibres que us voldria recomanar són els clàssics de la literatura alemanya. Segur que molts coneixeu algunes d'aquestes obres, com per exemple de l'autor Büchner, el Woyzeck, no? O la Undine, no? Aquesta mena de sirena, oder Die Sandmann, de Eta Hoffmann, oder Kleider machen Leute, von Keller, oder Heinrich von Kleist, que en té moltes, jo he agafat aquesta, oder Der arme Spielmann, oder Frau Jenny Treibel, no? De Theodor Fontane. Si us hi fixeu, els meus clàssics són molt petits. Està clar que us podeu comprar els llibres grans, amb tapa bonica, la versió original, no? L'edició original i tot el que vulgueu. El que passa que us volia comentar que si us interessa llegir clàssics i no us hi voleu deixar una fortuna, existeix aquesta versió que és de l'editorial Reclam. Són tots de color groc, per tant és molt clar veure'ls a la llibreria, i són molt econòmics. Quan jo vaig comprar aquests, fixeu-vos que aquest, per exemple, valia 2 euros, no sé si ho veieu. 2 euros, 2,40 euros, 2 euros, 1,5 euros, 2,60. Per tant, sense deixar allà tots els diners que teniu, podeu comprar-vos els clàssics alemanys per si us els voleu llegir. La lletra dintre és petitona, però es pot llegir perfectament. No és molt, molt petita. I si voleu comprar, per exemple, aquests llibres i no sabeu a quina llibreria anar, una llibreria de Barcelona que sempre hi ha llibres en alemany és la llibreria Alibri, que està al carrer Balmes, just al costat de la Facultat de Filologia catalana, alemanya i totes les filologies que pugueu trobar. I l'últim clàssic que us volia recomanar avui, per si no el coneixeu, que l'heu de conèixer, és un conte per canalla, que es diu Max und Moritz. El Max i el Moritz són aquests dos, i és un conte molt, molt típic, molt tradicional. Jo aquí tinc una Fassung, o sigui, una recopilació. Els podeu trobar de moltes maneres diferents. Ja veieu que aquest llibre sí que ja és més gran, i t'explica les diferents aventures del Max i el Moritz, i com bé sabreu, la característica que tenen els contes en alemany és que per la societat que tenim ara són contes una mica heavies, no? O sigui, són contes que quan veus al final dius no pot ser. I sí que pot ser. Vull dir, Disney ha suavitzat tots aquests finals de contes, no? Els ha fet tots com molt bonics, i antigament la literatura alemanya, concretament els contes, acabaven de forma molt més abrupta, no? Per exemple, no? Aquí n'hi ha un
que és que els nens entren a dintre del forn, dintre del forn de pa, o sigui, allà on fan el pa, i cauen a dintre de la farina, el forner s'enfada molt i el que fa és que els cou a dintre el forn. Ho veieu? I llavors ells es mengen la pasta i surten corrents. I així amb tots. O sigui, hi ha petites bromes, petites coses al final de tot perquè els nens puguin entendre que allò no es pot fer, no? Que si ho fas et passarà alguna cosa dolenta. El que passa és que aquesta cosa dolenta per nosaltres de vegades és una mica com no pot ser que hagin dit això, no pot ser que els hagin matat. D'acord, doncs aquests són les 3 recomanacions de clàssics que us faig. Vater und Sohn, l'editorial Reclam per tots els llibres de clàssics alemanys si us interessa, i Max und Moritz. Molt bé, fins la pròxima setmana. Adéu, xau, xau!